24 famílies conformen el grup de consum El Guaret. La iniciativa va néixer el 2008 i els integrants s'han anat renovant. La Mireia s'hi va incorporar fa uns 5 anys perquè buscava productes de proximitat i ecològics, però hi ha trobat molt més. M'aporta coneixença amb gent del barri, que crec, no? Fer barri, això ho trobo superxulo perquè ens coneixem, ens trobem, acabem anant tots, no? Ens trobem a l'escola, ens trobem al parc, ens trobem pel carrer i això ho trobo molt xulo. I l'experiència de fer una cosa cooperativa. Tenen una gran diversitat de productes i un cop fetes les comandes, cada dimecres les reparteixen. Fins i tot els més menuts hi col·laboren. Ajudo a repartir i també agafo les coses i jugo amb els meus amics. Es fan torns rotatius cada setmana per muntar les cistelles i també es reparteixen les feines de les diferents comissions. Cada membre o cada família membre, que de vegades som famílies o de vegades ens unim per fer una unitat familiar, no? Que això també és molt xulo perquè no tens per què ser una família tradicional, sinó que hi ha amigues que demanen juntes o veïnes que demanen juntes. Doncs tenim una tasca. De feina n'hi ha per a tothom, des de la paperassa i els comptes, als contactes amb els proveïdors, amb els quals intenten tenir una relació pròxima i fins i tot organitzen sortides per anar-los a conèixer.